Jo, respecte a la migració, em sento, diríem, comprensiu. Entre altres coses, perquè dintre de la meva pròpia família hi ha totes les diversitats que poguéssim buscar. Parlant d'en Paco Gandel, hi ha el fet per mi formidable de que en el seu moment el vaig trobar. Jo vaig llegir el seu llibre Els altres catalans i vaig dir, aquest home l'haig de conèixer. I gràcies a la meva professió ens vam arribar a trobar. I des d'aleshores sempre he casat molt amb tota la seva filosofia, podríem dir, la manera d'entendre la migració i l'encaix de la migració a Catalunya. Jo vaig assistir amb ell moltes vegades a conferències que ell feia. I trobaves públic de molt diferent tendència, ja sigui perquè uns eren de fora, no havien entès bé el que hi havia aquí, i els d'aquí, a vegades, també s'enfrontaven. I la seva habilitat per acabar sortint, doncs diríem, abraçats. Com potser he dit al principi, en la primera pregunta, la migració ha contribuït a que pugui entendre, ja he dit primer familiarment, totes les diferents postures que poden anar adoptant les persones quan venen i després l'acceptació per part de les persones d'aquí. En els ambients que jo he vingut he tocat molt el tema migratori i per això quan he comentat abans que en Gandel era com una porta oberta per tots els meus pensaments i el que jo vivia, era una confirmació de tot això. Llavors, la meva vida ha contribuït la migració a veure la vida d'una forma diferent, possiblement fins i tot més internacional. Donat que jo també m'he trobat, encara així esporàdicament, emigrat en altres llocs. Jo soc d'aquí, però dintre, com he dit al principi, de la meva família, tot el ventall de migració l'he tingut. De la migració de la qual parlava en Paco, que de l'actual migració, alguna cosa ja havíem comentat amb en Gandel, és molt diferent de la que sempre ens havia ocupat fins aleshores. Una aportació importantíssima. Em fa clar moltes de les coses que encara es discuteixen en molts sectors. Jo segueixo vivint en un barri on hi ha molta immigració i llavors em dóna la sensació que em sento molt proper a la gent senzilla, com jo mateix, gràcies precisament a les vivències i a les converses que m'ha aportat en Paco Gandel.